És del bosc, no de les jungles, i valenta entre els valents. Els rocs li esmolen les ungles, arrels i escorces, les dents. Si per atzar s'insinua la peça que bota al lluny, se li cargola la cua com la falç del mes de juny. Cada nit va de cacera fins a la porta d'un mas, però ho lladra el gos dintre l'era. La guilla no li en fa cas. Va de dret a les vermelles crestes del gall temptador, mou el morro i les orelles ensumant qualque furtó. Remunta d'un bot, amb traça, el filat del galliner, entre el clos i la rabassa, gallina o polla. És balder que s'espaternegui la peça o baladregi a desdir, traspassa el filat de pressa. Qui la podria seguir? Les potes llisquen alades, sense trobar repòs ni punt, socs i penyes i brancades semblen dir-li «Amunt! Amunt!». Quan és als cims, mentre l'astre de la nit, si el llagut, s'entaula i no deixa rastre de la presa que s'ha endut. L'endemà tothom rondina. Ha nevat sobre el quintà. Neu de plomes de gallina que amb el vent ha de volar.